Conjuntament amb el psicòleg del primer equip, amb l'Àlex Latinjak, ens coordinem per poder avaluar a tots i totes les esportistes de la base. Utilitzem l'exercici MEPAD. Els esportistes i les esportistes responen un link on hi ha un conjunt de preguntes i ho fem 2 vegades l'any. Conjuntament també amb les meves companyes de l'àrea de psicologia, ens fixem en l'evolució de cada un dels esportistes. Ens fixem en si hi ha algunes alarmes a nivell emocional i també en saber quina és la seva percepció sobre el rendiment esportiu. En funció d'això, detectem on hi ha les necessitats individuals de cadascú. En la nostra opinió, pensem que són molt interessants, ja que ens ajuden tant esportivament com en l'àmbit personal. Jo crec que ens ajuda a saber una mica com estem i com ens sentim a fora del bàsquet i a dins. Ja que també et pots trobar a fora amb aquestes situacions i aquests tallers et poden ajudar a com superar-les i millorar-les. M'ha semblat que està bastant bé perquè hi ha jugadors que els falta confiança o tenen problemes a casa o els falta autoestima o així, i opino que és una bona forma de que els entrenadors sàpiguen com estan i quins problemes tenen perquè així es puguin solucionar. Nosaltres agraïm que el club ens pugui donar aquest servei de psicologia. Tant individual com col·lectiu, i creiem que és una bona proposta.